A Santa Bàrbara encara em queda una darrera visita. He de parlar amb David Bolton, el president de la California Mission Foundation. Aquest home i l'associació vetllen pel manteniment de les missions en ple segle XXI. David, quin és el significat de les campanes a cada missió? Realment les campanes tenen dos significats. Per un costat hi ha les campanes mateixes de les missions, que eren utilitzades pels missioners per cridar a missa. També hi ha una cadena de campanes que molta gent pot veure si condueix per la costa de l'Alta Califòrnia. Aquestes darreres campanes van ser col·locades el 1906 per la senyora Ford. Ella, que va posar els dobbers, volia fer una filera a la costa de missió a missió al llarg del Camino Real. Als anys 60, algunes d'aquestes campanes van ser robades per un grup d'estudiants de l'Universitat de Berkeley, qui per poder entrar al club universitari havien de robar una campana. Així, al llarg de tota la costa, els estudiants robaven les campanes. La majoria de les campanes que podem veure avui i que senyalitzen les missions, els presidis, els pueblos, són rèpliques de les originals. Va haver un temps que les missions californianes varen ser abandonades. Per què? Després que Mèxic s'independitzés d'Espanya, hi havia un sentiment de fer coses diferents i de desfer-se del passat espanyol. Així, qualsevol cosa relacionada amb Espanya havia de ser canviada. Per això, el nou govern mexicà volgué desfer-se de les missions. No els agradava el sistema, allò que representava, i varen secularitzar les missions. El pla original, quan es varen establir les missions, fins i tot per als espanyols, era establir-se per un període curt de temps i després tornar a les terres als nadius. El problema és que quan el govern mexicà decidí tornar les terres als nadius americans, ja hi havia molts nadius a qui tornar les terres. Així que varen decidir donar les terres a gent que va ajudar al moviment d'independència, com els comandantes dels presidis, gent important, gente de razón. Així que aquesta gent és qui va rebre aquestes extensions de terra enormes a l'època dels ranxos a l'Alta Califòrnia. Quina és la importància de les missions californianes com a part de la història dels Estats Units? Crec que les missions californianes són una peça clau, el puzzle de la història dels Estats Units. Molta gent diu que els Estats Units d'Amèrica varen començar amb l'arribada dels anglesos a la costa est, però 200 anys abans ja passaven moltes coses a la costa sud-oest amb l'establiment dels missioners. Si mires les missions i els presidis, que també van molt units a les missions, veus una mescla de cultures i de gent. Molta gent que coneixem avui de Mèxic és el resultat directe del que va passar a les missions, la mescla entre espanyols i nadius. Avui tenim gent que descendeix directament del període de les missions. Les missions són molt importants, i no només a Califòrnia, crec que a tota Amèrica. El sistema de les missions és el canvi cultural més important de la història a qualsevol part del món. És impressionant. Sé que vostè és un gran amant del vi. Quina és la història del vi i els franciscans? Varen dur ells el raïm a Califòrnia? Tots els missioners que varen venir a Califòrnia duien vi. Els missioners que vengueren a Califòrnia, els franciscans del grup de Serra i Portolà, de camí cap a San Diego, duien un bocí de vinya, un empelt. El plantaren i, amb tots els respectes, va ser el principi de la indústria vinícola que coneixem avui en dia a Califòrnia.